Bon dia, estem aquí a Badalona, que avui es celebra la primera trobada per la Unitat Popular. Ara mateix són les 9, un quart de 10 ja, i com podeu veure, doncs aquí ja hi ha una mica de tràfic, la gent ja s'està inscrivint. Una mica explicarem, per ser el primer que sortirà en streaming, us volem explicar una mica en què consistirà avui la trobada. Al dematí de 10 a 1 hi haurà assemblees obertes on es parlarà una mica de prioritats polítiques i també de línies d'acció comuna en diferents àmbits, que són des del territori, a l'educació, a la sanitat, a tot el que és la cultura, a diferents 20 assemblees, que es distribuiran entre 3 pisos. La veritat és que al principi ens pensàvem que hi haurien unes 500 persones que vindrien de diferents llocs del territori i de sectors, però resulta que se'ns ha desbordat una mica, ja ens agrada que es desbordi, i de moment ja hi ha 900 inscrits, més aquella gent que sempre els indisciplinats que no s'inscriuen en lloc, que també segurament vindran. Bueno, yo creo que es importante, porque yo creo que es el momento que la sociedad civil tome la responsabilidad de los cambios. Hasta ahora lo que nos está gobernando y los que nos gobiernan no representan al pueblo. Tienen el voto, pero no representan al pueblo porque hacen lo contrario de lo que la mayoría quiere. Entonces, que la sociedad civil se organice, analice y vea realmente cuál es su papel en los cambios profundos que tiene que haber la sociedad, a mí me parece que es muy importante. Soc també del món de l'ensenyament, però soc filla de pagesos i estic a la cooperativa L'Aranyó, amb ells també. I bé, la meva família i jo el que fem és producció familiar. A la meva edat ja vaig participar a la Guerra de l'Aigua del Camp de Tarragona quan el minitransvasament de l'Ebre, i ara estic a la CUP de Reus i estic al Consell d'Administració d'Aigües de Reus. Bueno, òbviament per qüestió de feina m'interessa el tema de mobilitat, malgrat que puc dir que només tinc coneixement una mica del que afecta a nivell de Barcelona, a nivell de les infraestructures de mobilitat de la ciutat. Però bueno, volia també venir per escoltar sobre la qüestió de mobilitat a nivell del país sencer. Com hem quedat, hi ha aquests 3 punts i començarem una mica a parlar sobre la diagnosi de l'energia a Catalunya. Quins són els nivells de dependència energètica a Catalunya. I si us sembla, comencem a fer una ronda. Aquesta estratègia que ara nosaltres trobem a faltar, però que per unes decisions polítiques, ja no tècniques, perquè és evident, va quedar frenada aquesta agència catalana. I a partir d'aquí ha quedat, mica en mica, anar-la reduint, suposo, de pressupost, com dèiem, etcètera, i ha anat quedant esmorteïda i ha quedat allà en un calaix que vés a saber qui tornarà a fer-la sortir. Una referència al tema del Pla General Metropolità. Sí que és d'àmbit de la Comunitat Autònoma de Catalunya, però és un marc molt gran que es va plantar fa quasi 40 anys i que ara és el llast de molts ajuntaments i també de... Vull dir, potser afegir alguna referència o... No sé si plantejar si interessa o no interessa entrar en tema de PGM, perquè... Això el que ens aboca és que torni a haver-hi un altre cop sobre la taula el debat dels residus, o sigui, aquests nous programes posaran sobre la taula el debat dels residus a la premsa, en els mitjans, en els d'allò. Penseu que acompanyant el nou programa de residus també hi ha el pla d'infraestructures, que de fet s'ha fet un avenç ja també. El pla d'infraestructures vol dir que dirà que en els diferents territoris com es solucionarà la problemàtica dels residus en qüestió d'abocadors, en qüestió de plantes, etcètera. No vaig ser nou entre mig, però ja m'ha explicat més o menys què es faria. La idea és que ara posem en plenari el subjecte de jovent i com definim el jovent. Doncs si voleu comencem pel grup 1, aneu dient i anem apuntant. El grup 1? Sí. Bueno, nosaltres, quan hem parlat de jovent, també hem fet referència a una edat que no està del tot específica, però també hem fet referència sobretot a un col·lectiu que té esperit crític, iniciativa. Segona cosa,
sobre consum i deute. Hem estat parlant de consum, com afecta el nostre consum, com afecta el nostre deute, i el model econòmic, molt ben plantejat, no? la posició de classe que hem de tenir. De dir, si ells tenen una posició de classe, nosaltres també hem de tenir una posició de classe respecte a què és l'internacionalisme. Al principi de tot, quan presentàvem el debat, un dels punts, de fet, no sé si havies vist el guió, però era la idea, un dels punts era dir, hem dit unes coses que ens ha quedat pendent sobre el consum és també el llenguatge, no? Com parlem del llenguatge. Si nosaltres parlem de solidaritat internacionalista no volem dir el mateix que la burgesia quan parla de solidaritat internacionalista. A la nostra assemblea som un total de 50 persones, quasi, i bueno, ha sigut molt positiu, sobretot la participació que n'hi ha d'homes, perquè sempre acostuma a ser un espai molt més cooptat per les dones i en aquest sentit està anant molt bé. I bueno, està sent com prou participatiu. Tenim 4 temes prioritaris a treballar, dels quals només hem tocat un tema perquè anem una mica malament de temps, però bueno, esperem cobrir-los tot. Hem parlat del tema del dret a l'avortament de les dones i el dret al propi cos, i hem definit una miqueta quines línies de discurs, matisant una miqueta més el treball que ja portàvem fet sobre aquest tema. Les eines per poder desenvolupar una legislació o una, digue-li com vulguis, a mi també em provoca una mica d'urticària la paraula oficialitat, però poder desenvolupar unes eines per tractar el tema lingüístic, que seria si efectivament existís una estructura igual a tot el conjunt dels països catalans. Sabem que la política institucional que hi ha ara mateix no va per aquest camí i que si s'aconseguissin tenir estructures autònomes de defensa de la llengua serien un marc un major grau d'independència en el conjunt del que tradicionalment ha estat la comunitat autònoma de Catalunya, que ni tan sols abasta el conjunt del Principat de Catalunya, i per tant hi ha tota una sèrie de temes que quedarien en l'aire. Mapa Rebel, alguns de vosaltres sabeu, els altres no en teniu ni idea, anirem intentant solucionar això. És una iniciativa del grup de treball d'Unitat Popular i Assemblees Obertes de la CUP de Barcelona. És una iniciativa, estem en això com a grup promotor, l'objectiu és que deixi de ser nostra i passi a ser una mica de tothom. Mapa Rebel és una cosa bastant simple, no és més que un mapa d'enllaços i de recursos on sortirà reflexada tota aquella xarxa alternativa, tota aquella xarxa que està a l'ombra de la Unitat Popular. La Unitat Popular s'entén generalment com un front popular en el qual una aliança de partits, sindicats, entitats, grups, etc., fan un programa comú de cara a ocupar un govern que existeix ja, un estat burgès determinat, amb una idea precisa que és que les classes populars en una etapa que poden passar a l'ofensiva es defensin ocupant aparells d'estat i per tant aconseguint una redistribució de la riquesa, un aprofundiment de la democràcia, en definitiva un benestar més gran i una situació de defensa política més gran de les classes populars. Un dels temes d'aquest matí parlava de l'espai públic. Nosaltres amb el Cruzari parlàvem del carrer com a escenari de les lluites, el carrer com un espai teòricament públic però que en realitat moltes vegades no ho és, el públic, i un espai del qual ens hem de reapropiar col·lectivament. El control democràtic de les institucions, però aquí ja no estem parlant només d'aquelles institucions de caire polític o del Parlament, dels municipis, sinó també dels espais laborals, educatius, de les presons, etc. Ha parlat també que un full de ruta molt important d'aquest 2014, diríem, no? No crec que vagi més enllà, però és la qüestió de la desobediència com a motor i com a eix diferenciador de la Unitat Popular. Per tant, el que es planteja és que s'han d'impulsar processos de desobediència i aquí marcarà una miqueta les fronteres i les frontisses de la Unitat Popular envers altres espais i que s'ha d'aprofitar aquest moment, inclús també a les eleccions municipals de 2015 o bé si hi ha un referèndum aquest any. S'ha parlat si hi haurien espais o no d'unitat popular en el futur, i com continuaria això. Dret a decidir absolutament tot, participació constant i veure
el barem que hi ha entre relacions de poder versus les violències que poden generar aquestes relacions de poder. Al bloc 2, que eren les relacions amb el medi, hem parlat del control del poble sobre tots els recursos estratègics, autosuficiència energètica i consum responsable, dret d'accés de la terra mitjançant expropiació o els mètodes que siguin necessaris, model d'economia del bé comú, sobirania i independència alimentària i energètica, antimilitarisme com a estratègia que necessàriament no vol dir ser pacifista, recursos naturals nacionalitzats i municipalitzats, definir la titularitat de les forces productives, gestió i distribució pel que fa a l'energia, ajuntaments, governs, etc. Pel que fa als mecanismes i vincles de relació entre els diferents moviments i organitzacions, hem destacat als 4 grups de debat que hem organitzat que la TUP, la Trobada d'Unitat Popular d'avui mateix, ja és un mecanisme i un vincle de relació entre els diferents moviments i organitzacions. Avui ja ens hem estrenat d'aquesta manera. També les plataformes pels drets socials també en són una mostra. Després ens hem preguntat també on es fa la unitat popular i s'ha acordat que en la confluència de tots els moviments. Dir que ens hem de felicitar per el desenvolupament de la jornada d'avui. Hi ha hagut 890 persones inscrites, però també és molt important tenir present que 3.300 persones han seguit els debats a través de l'streaming. Això vol dir que molta gent del territori ha estat pendent del que avui estàvem fent aquí. Creiem que el que hem estat fent aquí és realment un element molt important. Com tots els companys i companyes que han parlat abans han dit, tenim un treball encara per acabar de recollir totes les conclusions, tots els debats, els que queden oberts i els que d'alguna manera hem vist que ja hi ha un discurs conjunt, ja hi ha consens. Per tant, quedarà molt de treball encara per fer i sobretot en molts grups han aparegut dues fites. Per una banda, la possibilitat de fer assemblees a nivell local, trobades com aquesta a nivell local i confluir cap a una nova trobada a la primavera.